了没事，他要付钱，今天也别找洗澡了。啊，不对的吧？不对的吧？你是。Signora? Sta lì. Merci. Baixada. Pujo pel dret. No, no, per allà i puges. Quan queda per enfilar la baixada? 1 i mig. 1 quilòmetre. 1 quilòmetre i mig, sí. Merci.
Hola. Queda molt per primer. No, per primer, hòstia, ni l'he vist, no, ni l'he atrapat, imagina't. Som-hi, ganxo, som-hi. Som-hi, som-hi, som-hi. Ah. No hi ha paraules, ja. Ja. Ja.
A la dreta, eh? Bones. Ja quasi bé, eh? Ja es veu la baixada quasi bé. Ja queda poc, no? Sí. Vinga. Que faci a veure que corri. Sí, sí. Bones. Tope. Gràcies. Bon dia. Bon dia. Ja tanquem. Molt bé, com ho porteu? Fantàstic. Sí? Sí, sí. Què? Molt bé, eh? No parlaré per no gastar energies.